Hola, bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí i moltes gràcies també a les dues persones que ens explicaran tota la veritat sobre la colla de Sabadell. El tota, ja us l'avanço jo, que potser en el títol no el teníem, però ja us l'avanço jo. Aquest acte l'hem organitzat des d'Òmnium Cultural i donem les gràcies al museu per haver-nos acollit i s'emmarca dins del centenari de la constitució de la colla de Sabadell. Suposo que la colla continua sent encara, a Sabadell diguéssim que tots en sabem una cosa o altra, però potser una visió gaire global no la tenim i amb aquesta conferència ens havíem proposat d'enfocar el tema des del punt de vista literari que ens el presentarà el Joaquim Sala i també emmarcar-ho dins del moment històric que vivíem i com es produeix aquesta constitució de la colla de Sabadell i d'això se n'encarregarà l'Àngels Casanovas. L'Àngels Casanovas serà la primera ponent, ella és historiadora i actualment treballa al Museu d'Arqueologia de Catalunya, ha estat també en aquesta casa treballant-hi, ha estat conservadora d'aquí del Museu d'Història i també ho va ser del Museu Arqueològic de Barcelona. Té un llibre sobre el Miquel Carreras, de la colla de Sabadell, potser un dels personatges que no són tan coneguts. El Joaquim Sala és escriptor i traductor i suposo que mira de combinar-ho amb la feina de traducció, amb la feina de professor a l'Autònoma, que a més ara va molt enfeinat perquè a més fa gestió. El 2013 va obtenir el premi dels Mots Passants per la traducció del francès al català de l'Opus Solus, de Raimon Roussel. Té també altres obres de creació pròpia, com són El viatge a Tokushima i El pas de Koro. És conegut com a traductor del francès per haver traduït Flaubert, Baudelaire, Apollinaire, però també està molt vinculat a la cultura portuguesa, a la literatura portuguesa i ha estat un gran introductor de Pessoa i d'altres autors portuguesos també a Catalunya. Doncs sense res més, perquè són ells els que han de parlar, passo primer la paraula a l'Àngels. Bona tarda, gràcies per haver vingut. Això és un experiment a veure com ens surt, perquè és la primera vegada que en Joaquim i jo fem una conferència plegats. I per tant, bé, esperem que l'experiment ens surti una mica reeixit. Jo no m'extendré molt perquè sobre la colla Sabadell se n'ha parlat a bastament i la majoria de persones que esteu aquí avui en aquest auditori, la majoria sou de Sabadell i per tant n'heu sentit a parlar molt. Només em centraré en alguns temes puntuals i després ja li cediré la paraula al Joaquim. Jo vull agrair també a Òmnium i vull agrair al Museu d'Història, aquesta casa que també és la meva, perquè hi havia treballat ja no us ho puc dir els anys que fa, però molts, i per tant sempre que vinc aquí la veritat és que em sento com a casa. Bé, vull començar només per llegir-vos un text que publica en Francesc Trabal en la seva novel·la Vals, que fa referència, és una novel·la que guanya el Premi Creixells, ja està publicada dins del període de la República, per tant ja és un moment de la seva trajectòria que Trabal ja està consagrat i no deixa de sorprendre quan descriu una mica o es refereix a la seva ciutat, a la ciutat que l'ha vist néixer. Una mena de panteó tronat de deixalles pseudoartístiques de Roona. Està parlant de l'Ateneu de Roona. Això en una novel·la que es diu Vals. El temple sense glòria d'aquell poble que tants homes il·lustres havia vist néixer i escapar-se-li després. Suposo que parla d'ell també. El nínxol on es barrejaven totes les mediocritats locals. L'entrada, el saló, les secretàries, la biblioteca, tot feia una mena de baf de buit, de desert, de museu arqueològic. Això del museu arqueològic a mi em fa molta gràcia perquè jo treballo en un museu arqueològic i per tant no deixa de cridar-me l'atenció de la visió de l'arqueologia.
Sabadell realment era així. La veritat és que estem situats en el moment en què ell publica Vals, en el moment de la República. Per tant, és un moment en què Sabadell realment ha fet un gran canvi, no només des del punt de vista polític, sinó també des del punt de vista social. Aquí tenim una visió de la ciutat de Sabadell que podria correspondre més o menys a aquesta època. Ja hi veiem alguns dels edificis més importants construïts, l'Escola Industrial, la Puríssima, l'Escola Pia, Sant Fèlix i, evidentment, totes les xemeneies de totes les fàbriques. El que em parla més sobre la colla, el personatge de la colla que em parla més, evidentment, és Joan Oliver. Joan Oliver em parla en algun llibre, em parla també en una entrevista que li fa el Montserrat Roig a TV2, és una entrevista dels anys 80, i ell parla de la colla, i parla d'aquesta ciutat industrial, d'aquesta ciutat fosca, d'aquesta ciutat on tothom es coneixia i què s'hi podia fer a Sabadell en aquesta època, en una ciutat on tothom només treballava. Jo us volia passar i us volia ensenyar aquest document que es troba a l'arxiu de la Diputació de Barcelona. És un report estadístic de 1932, és a dir, que estaríem situats més o menys per l'època que Trabal parla de Sabadell. La veritat és que això forma part de la ponència de la Divisió Territorial de Catalunya. Tots els documents d'aquesta ponència es troben a l'Institut Cartogràfic i, sorprenentment, aquest està segregat i es conserva a l'Arxiu Històric de la Diputació de Barcelona. Mirant aquest report estadístic ens donem compte realment que està molt ben fet. L'Ajuntament en aquest moment tenia un servei d'estadística i, a més, tota la introducció, tot i que no està signada, segur que és del Miquel Carreras. Aquest rapport estadístic, que me'l van deixar fotografiar així per fora perquè es veiés el gruix, li va valdre a la ciutat de Sabadell la capitalitat del Vallès en el seu moment. Per tant, enfront de Terrassa. Terrassa no va presentar un document d'aquest tipus. Què ens diu aquest report estadístic? He tret algunes dades perquè ho veiem. D'habitants el 1914, és a dir, quan la gent de la colla està encara en fase escolar, per dir-ho d'alguna manera, encara que estiguin estudiant molt temps el batxillerat, tenia 32.398 habitants. El 1924, és a dir, 10 anys més tard, s'havia enfilat fins als 40.514 i el desembre de 1931, que és quan quan es tanca aquest report estadístic, en tenia 45.978 de censats. Les ocupacions que ens diu el report estadístic, d'industrials 966, comerciants 1.273, agents comercials, cosa important perquè en les fàbriques tèxtils hi havia moltes persones que s'encarregaven a la part de comerç, 103, i a part dels que eren comerciants de llana, i obrers, amb la xifra, en 17.000. Quina extensió tenia l'espai urbà? Com a carrers, 162, places 23, 3,5 quilòmetres el nucli edificat i el terme 33,45 quilòmetres. He posat dos dades que m'han semblat interessants. Un és el moviment de passatgers. En aquest moment ja hi ha construït les dues línies de ferrocarrils. Una, l'elèctric, que arribava ja arribava en aquest moment fins al centre de la ciutat, però que en el moment en què la colla fa les seves principals actuacions arriba només fins al barri de Gràcia, això és el 1922. I la correspondència, 2.067.808 cartes certificades, que és molt, Déu-n'hi-do, molt propi d'una ciutat que té com a base la indústria i que les comunicacions, evidentment, es fan d'una manera literària, és a dir, escrites. Avui en dia no sé si ens podrien controlar les comunicacions, suposo que sí, però si ho poguessin xifrar tan bé com en aquesta època. Per ensenyar-vos una mica l'aspecte de la ciutat, tot i que vosaltres segurament heu vist moltes vegades aquestes fotografies, això és el Mercadal, la plaça on es feia el mercat setmanal, ja que fins als anys 30 no es construeix l'edifici del mercat central. És a dir, és un mercat diari, és una ciutat molt animada. Altres dades que volia treure, i això ho trec dels estudis de Jordi Calvet, perquè veiem quines activitats industrials tenim entre 1900 i 1935.
evidentment la indústria tèxtil, cotonera i altres. La llanera tèxtil i auxiliars és la que ocupa una major quantitat, 232 indústries, la tèxtil cotonera menys, bastantes menys, i després ja anem veient com les activitats van decaient. En total són 413 empreses que estan xifrades en aquest moment. El comerç al detall també és interessant perquè la ciutat evidentment no és com ara, que tenim la Rambla on es concentra tot el comerç i les ciutats i tots els carrers circumdants, i tant de la Creu Alta, del barri de Gràcia com d'altres barris han quedat absolutament buits de comerç, no hi ha botigues. Evidentment en aquest moment el comerç al detall era molt important. Són petits comerços tant d'alimentació com d'hostaleria, vestit i calçats, que veiem com a mesura que van progressant les dècades van pujant la seva activitat i el nombre total. I ara fa 100 anys una colla de xicots, el 1919, van fer una acampada a la Font del Saüc. Amb les fotografies ara avui en dia es troben en l'arxiu. Jo en el seu moment me les va deixar la filla del Ricard Marlet, a la qual li vaig agrair moltíssim. Em vaig poder fer unes còpies i ara les vull compartir amb vosaltres. Aquest No me olvides, que porta el burret, que nasa més aviat que un burret, que porten a la gropa. El mateix Oliver explica que portaven de tot, coses absolutament inútils. El que veiem, no sé si puc... Aquest d'aquí és en Vilarrufat, ara m'ha saltat. Bé, anirem veient algunes d'aquestes imatges. El d'aquí a la dreta, al fons, no vull tocar-ho perquè em salten, és el Ricard Marlet. Com sabeu, això va ser molt celebrat, van fer de tot. L'Oliver diu que van passar força gana, que volien fer un arròs i no sé si els hi va sortir gaire reeixit, però la veritat és que això és el que ens dona ara l'oportunitat de celebrar aquest centenari. No és que ells no haguessin començat abans a fer actuacions. La veritat és que el 1919 alguns ja havien acabat el batxillerat i ara veurem una mica com van els cursos en els escolapis i en els altres. L'únic que no estudia els escolapis és el Ricard Marlet, tots els altres sí. Veiem algunes d'aquestes famoses fotografies que van fer al llarg de l'acampada. Deien que això estava molt mal vist, però també hi havia centres excursionistes en aquesta època encara. Però bueno, aquests són uns xicots, la veritat és que eren força joves. I així es neixen la colla més famosa de Sabadell. El de l'esquerra de tot, suposo que vosaltres ja més o menys els coneixeu, però jo els dic. Començant per l'esquerra és el Ricard Marlet. Després ve el Josep Maria Trabal, en Vilarrufat, el Joan Oliver, el Francesc Trabal, l'Armand Obiols, per Sarissa, el Miquel Carreras i el Joan Garriga, que és el de la dreta. On es coneixen per primera vegada, on coincideixen per primera vegada els membres de la colla? Ja us he dit que excepte Ricard Marlet, els altres es concentren, estudien els escolapis. Aquesta és una de les imatges de l'Escola Pia ja situada en el carrer on es troba avui en dia. L'Escola Pia en aquest moment tenia el monopoli de l'ensenyament a Sabadell. I també us haig de dir que, comparativament, mirant les estadístiques de les restes de col·legis escolapis de Catalunya, tret del de Barcelona, era el col·legi que tenia més nombre d'alumnes. Era el més gran. Us he posat dues dades per poder comparar, perquè a l'Escola Pia en aquest moment es feia la primària, el comerç, el batxillerat, la carrera eclesial, el qual avui m'han dit en l'arxiu dels escolapis, no vol dir que tots acabessin sent capellans, però bé, feien la carrera eclesial i per tant consten com a segregats, i en total podeu veure que entre 1909, que hi havia 708 alumnes, i 1916, que n'hi havia 886, és realment una xifra important perquè Barcelona té en aquells moments al voltant de 1.000, i a les altres escoles de l'Escola Pia molts menys. Us he volgut posar aquí com van coincidint tots ells en els cursos de batxillerat. Us ho he posat per cursos, començant pel 1907, perquè Lluís Parcerís és el que realment comença més aviat el batxillerat perquè és el més gran de tots. I s'acaba
s'hauria d'acabar en el curs 1919-1920, que és el darrer de tot, el Miquel Carreras, però ja he pensat que, bé, posant les coincidències ja estava bé. Veieu com els que estudien batxillerat són Lluís Parcerissa, el Josep Maria Trabal, el Joan Garriga, el Joan Oliver, en Joan Prat i en Miquel Carreras. En Vilarrufat no estudia batxillerat, és fàcil que no he pogut trobar de cap de les maneres qui estudiava comerç en aquest moment, que el consideraven una primària ampliada, molt adreçada a persones que s'haguessin de dedicar o al comerç o a la indústria i per tant trobem que és possible que Vilarrufat després va fer una carrera artística, doncs fes aquesta primària ampliada, aquests estudis de comerç. Perquè veieu alguna de les coses que es feien en el comerç, l'altre que també hauria d'estudiar comerç hauria de ser Francesc Trabal, perquè no el trobem com a alumne de batxillerat, i en Joan Oliver estudia el batxillerat, però realment el títol no l'hem pogut trobar per enlloc perquè a la Universitat de Barcelona no el tenen. Per tant, és possible que al final no fes els exàmens de validació del seu batxillerat. És possible que no arribés a fer-ho, perquè no el troben, o sigui, no l'hem trobat, no hi és. Perquè veieu com eren els estudis de comerç, això és un llibre de comptabilitat, de tenedoria de llibres, que era una de les assignatures més importants, a part de l'aritmètica i els idiomes, que també s'estudiaven en els estudis de comerç. I us vull ensenyar una mica com eren els escolapis en aquest moment, ja que tenim postals de l'època. Això seria el gabinet de física. Donen molta importància en aquest moment a les escoles pies en general als estudis de ciència. Aquest és l'escola de pàrvols, la famosa classe del germà Viola. La biblioteca. I aquí tindríem alguns dels escolapis influents. També he volgut veure quins pares escolapis, perquè el mateix Joan Oliver diu que un pare escolapi, el que fa literatura castellana, l'influencia als 13 anys per escriure, que comença a escriure en castellà, però que l'influencia. Jo només us diré alguns quants dels que hem pogut identificar. Això és el moment del centenari de l'Escola Pia. El que es distingeix més bé és el pare Rodés, i jo si tingués alguna manera de poder-ho ensenyar, sense que això em salti, és aquest. Potser el teniu vist. I ara a veure si trobo els escolapis. Els que coincideixen i que a més tenen alguna peculiaritat, són pares formats, sobretot molts són formats a Lleó, fan la carrera eclesial en allà. Tenim l'Antoni Ribalta i Tissans, que va morir el 1924, coincideix en el batxillerat amb tots aquests alumnes i és autor de diversos llibres de gramàtica castellana. També havia estudiat a Lleó, com us he dit abans, i va publicar gramàtica castellana per alumnes d'elemental, per primària i per escola superior. No sabem si potser era aquest l'enamorat dels clàssics castellans. El Josep Baborés, que és el que portava l'Observatori Meteorològic, també és un dels escolapis que en aquest moment es troben en el col·legi mentre ells estudien el batxillerat i el comerç, per dir-ho d'alguna manera. El Ramon Osteng i Noguera, aquest era un pare escolapi que ensenyava dibuix i a més era aquarel·lista, el tenim a l'Associació d'Aquarel·listes i si busquem algun diccionari d'aquests d'aquarel·listes apareix. El Jacint Fanés era també dedicat a ciència, era membre de la Institució Catalana de Ciències Naturals que es va fundar a Barcelona el 1899 i per tant també el trobem i potser podria ser, a veure si no se me'n va, o aquest. Els números que hi ha a sota no corresponen ben bé amb les llegendes que hi ha a darrere. El pare Osteng és aquest, que és força agressor. Perquè el veieu? Aquest sí l'hem identificat i aquest és el pare Baborés. Aquí tenim en el moment de l'homenatge que se li fa al pare Rodés. El pare Rodés és important perquè introdueix el català, perquè porta els seus alumnes fins i tot de primària
a concursos de llengua catalana i a concursos d'història de Catalunya i per tant fa un teixit d'exalumnes molt important i aquí és el moment de l'homenatge que se li fa, en el qual tenim, bueno, se m'ha anat endarrere però us volia ensenyar que hi havia en Vila Arrufat, que ja en aquesta època ja ha fet els seus estudis, ja està molt consagrat, ha tingut una beca a l'Acadèmia de San Fernando a Madrid i per tant el veiem aquí que és el qui li fa el dibuix de la dedicatòria en totes les signatures. Bé, només us volia explicar també que a dintre del mateix Escolapi, a partir del 1916 fins al 1918, tota la colla que està fent el batxillerat fan una mena de llibre o una mena de revista que n'hi diuen l'Art Jove. L'Art Jove és un llibre de poesies i és un llibre de dibuixos, aquí en tenim un del Joan Oliver, que ho fan pels seus alumnes i ho volen fer, pels seus condeixebles, i ho fan perquè volen introduir el català a la resta de condeixebles i volen ser una influència per ells. Això es conserva en l'arxiu de les escoles pies. I us poso aquí el dibuix que fan d'en Francesc Badós perquè és un metge molt apreciat a Sabadell. Quan mires les seves matrícules, quan mires la matrícula a la universitat veus que les vacunes els hi ha posat totes el Francesc Badós i a més tenia a casa seva una mena de tertúlia. Per tant, és possible que també fos un element aglutinador per tota aquesta colla de joves. Us en passo unes quantes perquè veieu, l'ànima era del Francesc Garriga, del Joan Garriga, que fa aquest dibuix. Aquest aquí a l'esquerra. I fins i tot us passo un dels pocs escrits que hi ha del Joan Prat, que en algun moment publica una poesia i a sota em va bé perquè hi ha un concurs que anuncien que és un concurs en el qual a més hi ha premis en metàl·lic de l'Acadèmia Catòlica en el qual es diu que participin tots els seus condeixebles. Quan mires les carreres que fan, en Lluís Parcerisses fa 2 anys de medicina, es mor el seu pare i ho ha de deixar, el seu pare era metge i era natural de la Riba. El Josep Maria Tabal fa dret, el Francesc Tabal no fa estudis superiors i el pare era procurador causídic. En Joan Garriga, evidentment, ve d'una família de farmacèutics i el Joan Prat i Esteve, realment és el de tots, excepte Miquel Carreras, el més ben preparat perquè fa lletres, fa dret i també el veiem matriculat amb assignatures de ciències. En Miquel Carreras fa dret i lletres, és bastant comú, però es podia donar que fessin les dues carreres al mateix temps. De tots, qui m'ha cridat l'atenció, perquè en tots els expedients hi ha les partides de naixement literals, és la de Joan Prat. Realment qui el va inscriure és el seu avi, és l'avi patern, ell diu que és el seu avi i que ha nascut a casa i que ha nascut el fill, que té 24 anys, i que a més, Jaume Prat, i que a més la seva mare, que també viu a casa amb tots plegats, en té 17. M'ha cridat l'atenció perquè realment surt una mica tot i que es casava molt més jove que avui en dia, surt una mica de la norma que el vagi inscriure l'avi en la partida en el jutjat. L'altre element que us volia destacar és l'Acadèmia Catòlica, on també quedaven tots aglutinats. Tots són membres de l'Acadèmia Catòlica, especialment són membres el Joan Oliver, són membres els germans Trabals, el Miquel Carreras, evidentment, perquè el Lluís Carreras i Mas era el conciliari a partir del 1916 i a més era mig parent i com que l'obliguen a anar a l'Acadèmia Catòlica. I us ensenyo aquest teatre perquè en la revista de teatre en català surten anunciades o surten referenciades nombroses obres en català de teatre que es fan aquí, es fan a l'Acadèmia Catòlica i comencem a veure a partir del 1910, 1911,
fins a 1914 que trobem publicada aquesta revista. Per tant, el català està plenament introduït i, a més, Lluís Mas, Lluís Carreras, el fa encara que el català sigui més una llengua vehicular per l'Acadèmia Catòlica. Aquí tenim els Lluïsos de Sabadell, la Congregació Mariana de Sant Lluís, amb una excursió que surt publicada a la Il·lustració catalana el 1916. Fan una excursió per les Guilleries, van a veure un observatori meteorològic i queda plasmat en aquesta crònica que surt a la Il·lustració catalana. L'altre element aglutinador és l'Acadèmia de Belles Arts, on trobem el centre centrat en Vilagrufat, juntament amb altres artistes del moment. Us volia ensenyar aquesta fotografia, que també és de la mateixa excursió. El de l'esquerra és el Ricard Marlet. Ricard Marlet, que s'ha de dedicar, no pot acabar-se de dedicar a la seva vocació, que és fer boixos, i ser artista i fer ell de la seva mà, és el boix que apareix a la mirada, l'exlibris de Miquel Carreras també és fet seu, el boix que surt a Conceptes i Dites també és fet seu, som molt amics. I de tots, realment el que és el nucli dur és el Joan Prat i Esteve, que té una relació molt tempestuosa amb Miquel Carreras. Aquí tenim dues imatges de l'un i de l'altre, perquè són els que coincideixen més en el temps, només es porten un any entre l'un i l'altre. En canvi, amb els altres membres de la colla es porten bastants més anys. Per tant, tot i que el Joan Prat, que després es fa dir el pseudònim que és conegut per tothom, l'Armand Obiols, doncs formarà part del que seria el nucli dur de la colla, i en canvi ni el Miquel Carreras acaba de ser realment un membre de la colla, tot i que se li incloeixi, perquè quan es va fer-ho de la Font del Saüc, evidentment ell era massa jove i ni pensaments que pogués anar-hi, i després va tenir una relació, excepte amb l'Armand Obiols, amb els altres molt professional. És a dir, el tenien en consideració, li demanaven col·laboració per al Diari de Sabadell, però realment és amb en Joan Prat amb què durant molts alts i baixos, entre 1923 i 1925, tenen una relació molt estreta, a part de la relació que havien pogut tenir abans durant el batxillerat, això ho explica el Miquel Carreras en les seves cartes al Marçal Pascucci, però realment, com era l'altra banda, tot i que hem pogut llegir els dietaris d'Armand Obiols, els dietaris que coincidirien en aquesta època, d'en Miquel Carreras en parla molt poc. Diu, he vist el Miquel Carreras, però no explica realment quina relació té amb ell. No li dona importància, i en canvi Carreras, amb totes les desavinences i amb totes les bralles que té, perquè pensa que una, que no el va veure quan està malalt, dues, que pensa que la multa governativa que va tenir el Carreras per una conferència que va fer sobre l'Espengler és culpa d'alguna cosa relacionada amb l'Armand Obiols. I, per tant, aquesta relació tempestuosa és la que marcarà la relació entre els dos. Cosa diferent amb el que podem veure amb el Joan Oliver i amb el Francesc Trabals, que li dediquen, en la casa familiar de Miquel Carreras encara es conserven aquestes dues dedicatòries. Volia passar-vos ràpidament, per no allargar-me, les imatges de la gran empresa o el gran fet que va haver-hi a Sabadell el 1925, quan es publica l'any que ve. Després d'anunciar-ho en el Diari de Sabadell, fortament retractilat i relligat, apareix l'any que ve, la gent ho compra, no sap el que hi ha dins, i quan veuen que està ple d'acudits absurds, molta gent s'enfada. I us ho volia posar en aquella d'allòs anterior perquè ho veiéssiu. En teoria, el Miquel Carreras també va participar,
jo crec que aquest és un dibuix que realment podria haver fet Miquel Carreras. Finalment no va sortir publicat així, però sí que si veiem el que tenim a la dreta, que són dibuixos amb la signatura de Miquel Carreras, podem pensar que sí, que podria ser ben bé que fos ell qui fes aquest dibuix. I a més el personatge que hi ha a la dreta és el catedràtic de dret canònic, que en aquells anys era Gonzalo del Castillo Alonso, una persona molt relacionada amb la dictadura de Primo de Rivera, ja que va estar de governador a Ciutat Real, i segurament va ser per culpa d'aquest catedràtic de dret canònic que Miquel Carreras va haver de fer tota la carrera per lliure. Es va haver d'examinar per lliure perquè el van fer fora dels estudis oficials. Malgrat tot, l'any que ve, quan va haver-hi el 1928 el Congrés de Premsa a Sabadell, hi va haver-hi una exposició sobre els llibres publicats a Sabadell. Malgrat l'escàndol, l'any que ve era un llibre que estava exposat, perquè en la relació d'obres exposades l'any que ve hi és. I aquí tenim Miquel Carreras fent la locució de benvinguda i presentant l'exposició. Us volia presentar només aquestes dues imatges de les biblioteques al front, perquè el mateix Joan Oliver, diu que realment va ser la guerra el que li va provocar un xoc. Ells van fer una gran actuació amb el tema de les biblioteques al front, de fer un bibliobús que anava per tots els fronts amb una biblioteca pels soldats, i aquest és un dels moments de presentació. El que està en primer terme a la dreta és el Joan Oliver i al fons el Francesc Trabal. Volia acabar amb aquesta frase, que és molt maca, que escriu Francesc Trabal a Cèsar August Jordana el 13 de febrer de 1939. Ja estan a l'exili i Trabal està preparant l'exili de tots els escriptors i els intel·lectuals. I li diu, ja ho saps, el lema sacrosant de l'escola sabadellenca, i estem a febrer de 1939 amb unes circumstàncies molt penoses per tots plegats, la qüestió és no estar mai parat. I jo acabo aquí, i ara el Joaquim ens parlarà de sèrie de la colla de Cesar. Moltes gràcies. Vam triar aquest títol una mica també com una provocació una mica de l'estil de la colla de Sabadell. Fixeu-vos que no diu, el títol en si era per mirar de captar el públic, i veig que hem tingut èxit. Bé, doncs això, per començar, ja veieu també que no diu tota la veritat, només la veritat. Jo recordo el meu avi em repetia moltes vegades una dita que diu que ho havia dit mossèn Cardó, que era un capellà, em deia sempre, que diu la veritat s'ha de dir sempre, però mai tota. I per tant només vam deixar la veritat i no tota la veritat, per deixar-ne una part encara per un altre dia, perquè els personatges aquests donen per molt. Això és l'altra qüestió, és a dir, són sobretot el nucli aquest dels tres personatges centrals, que són Oliver, Armand Obiols i Trabal, són ells mateixos personatges, en alguns casos molt novel·lescos, potser millors, jo diria, que no pas els personatges que surten a les seves novel·les, en el cas d'en Trabal. Hi ha pel que fa començament, diguem, de l'activitat literària, sobretot en aquesta vessant que una mica que els va caracteritzar, de vegades també una mica tòpicament, que és l'humor, amb la publicació de l'any que ve, l'any 1925, hi ha uns precedents, de totes maneres, que jo diria que són molt presents en el tipus d'humor que fan els de la colla de Sabadell. I són uns textos que avui dia són molt pocs llegits perquè es troben a dins del Pepito, que són els textos de l'any 1908. Són
una mena de col·laboracions, com una mena de narració molt estranya d'en Francesc Trabal, que surt a cada número periòdicament, em sembla que era setmanal, surt al Pepito, que es diuen La tardor barcelonina, com si fos una crònica de Barcelona, i fet Barcelona no sé res, perquè bàsicament parla de cases de pagès i una cosa molt estranya, com si Barcelona fos pagès. Jo diria que si observem aquests articles ja s'hi comença a veure una mena d'estil en l'humor que anirà molt lligat al que després practicaran els de la Colla de Sabadell, sobretot amb L'any que ve. L'any que ve és un llibre que jo diria que tampoc ja hem dit que diríem la veritat, jo és la meva veritat, i per tant això no m'ho callaré, encara que pugui desmereixer una mica, només una mica del mite de L'any que ve. Es publica el 1925, el 1924 havien aparegut l'Almanac de Sabadell, l'Almanac sabadellenc, que és una gran publicació que va sortir 2 anys seguits i que plegava tots els artistes i els escriptors sabadellencs, de vegades amb un caire una mica local, per dir-ho així, i publiquen un resum, unes mostres del que després serà el Sabadell del meu record, de Marian Burguès. O sigui, apareixen aquells textos curts i surten els ninots, els gargots que hi fa el mateix Marian Burguès. Eren presentats, si no està clar qui és l'editor en aquell moment els que s'encarreguen són 2 diferents i és la publicació de l'Almanac sabadellenc sorgeix una mica del cercle de Cal Llong, dels dilluns de Cal Llong. No sé si és aquesta reunió que hi havia regularment cada dilluns a la casa d'en Llong, que era un gran mecenes, i que plegava tota la intel·lectualitat local, diguem, però de vegades amb un costat una mica també extremament localista, que és criticat pels de la Colla de Sabadell. I aleshores jo diria que la idea a l'inici de L'any que ve, que de fet és un llibre molt breu i que es pot haver fet en una tarda, és una mica una rèplica irònica d'això, d'aquests dibuixos d'en Marian Burguès, que després seran publicats en llibre i amb un gran èxit i totalment justificat l'any 1929. Per tant, jo diria que l'origen de L'any que ve és una mica un fet injust, que és criticar una cosa que no coneixíem. El que passa és que el promotor del llibre de Burguès era en Joan Sallarès i també després molt en Miquel Carreras. I de fet, ara l'Àngels ho ha dit, diguem que el personatge de tots 3, el més enigmàtic, el més secret i per tant del qual sabem menys la veritat, que és Armand Obiols, va tenir com una mena de sort de tenir un enemic, un gran enemic, que era amic i enemic, una cosa ambigua, que és aquesta relació tan estranya amb en Miquel Carreras. Jo diria que, per tant, que l'any que ve també té una explicació, el llibre en si, molt més circumstancial que no pas el fet que sortís com una atzagueiada per si sol. El que passa és que el pròleg, que és un pròleg magnífic, excel·lent, ha estat, suposo, comentat altres vegades i no ho repetiré, és d'en Carner, i aquí, en aquesta relació amb en Carner, és el que jo diria que sublima a la Colla de Sabadell, és a dir, que li dona una transcendència. En Carner és la gran figura del moment, és un autor extraordinari i practica també, per la seva banda, una mena d'humor que de fet no és gaire diferent. No en els seus textos més convencionals, sinó en altres, de vegades en poemes o en textos més marginals en què hi ha un humor lleuger però molt interessant. Aleshores, el bateig aquest del pròleg d'en Carner i després la fundació de les edicions La Mirada, que és el 1925, primer es deia La Mirada, que en principi era només una revista, que és aquesta cèlebre fundació un diumenge de tardor del 1925 al Marquet de les Roques, que era la propietat dels Olivers,
Això és el punt de partença, diguem, al meu parer, d'aquesta generació literària. Independentment del fet que pertanyen a una generació de Sabadell que es caracteritza també per practicar aquest humor i per tenir unes vel·leïtats intel·lectuals que en molts casos seran molt fecundes. A partir d'aquí tenim un personatge, jo diria que és l'ànima organitzativa del grup, que és Francesc Trabal, un altre que és Joan Oliver, que jo diria que és el més intel·lectual de tots i segurament també el que té una formació literària més aprofundida, i el tercer, que és el personatge enigmàtic per excel·lència, que és Armand Obiols, aquest origen estrany, tan poc corrent, que viu amb l'avi, la mare és molt jove, l'avi, si no recordo malament, era barber. Potser això explica també el pseudònim, o la necessitat de fer servir un pseudònim i de no donar mai la cara, que és una de les altres característiques d'en Prat, que és un personatge que ningú no coneix exactament, no se sap mai ben bé què pensa, ni tampoc el que fa, perquè de fet va tenir durant molts anys una certa carrera política, cosa que ningú no va saber mai. Era secretari d'en Martí Esteve, penso, durant els últims anys de la República, abans de la guerra, i durant la guerra també va tenir una activitat, però sempre des de l'ombra. Això és un personatge que s'escapa per tot arreu. Quan l'agafeu us escapa, hi ha molt poca obra literària, a part del que són les col·laboracions a les revistes de l'època, sobretot les crítiques, que eren les crítiques que publicava, les més interessants, les de La Nau, una revista que va tenir un prestigi i que col·laboraven tots els escriptors més importants, i que va ser, de fet, també el final de la seva carrera literària com a crític, perquè era un crític terrible, cosa que al nostre país, per exemple, a França n'hi havia crítics d'aquests que feien por, que agafaven un autor i el deixaven desmanegat. El problema és que nosaltres som un país petit, que la gent es coneix i es tracta i es veu molt sovint, i aleshores una actitud crítica d'aquest caire aquí era impossible, i això li va, en certa manera, impedir de tenir una carrera llarga com en el periodisme, diguem, intel·lectual especialitzat en la crítica literària. Concretament d'en Trabal, heu de pensar que va ser un dels fundadors als 23 anys d'un partit polític, Acció Catalana, que era una mena de dissidència de la Lliga. A Sabadell la Lliga seguia una mica les directrius del pare de Joaquim Folguera, Manuel Folguera i Duran, que era una branca, diguem, de la Lliga regionalista, oposada a la branca d'en Cambó, que era la branca majoritària i que és la que es va decantar de seguida cap a les posicions molt conservadores. En canvi, aquí a Sabadell hi havia més aquesta branca en què, una mica més liberal, en què destacaven sobretot un personatge que té molta importància per entendre també, en certa manera, una cosa que és molt interessant en el món de la literatura, que són els diners. És a dir, molt bé, es van publicar llibres i tot això, però qui pagava? Aquesta és la qüestió. No és gens fàcil d'anar traient llibres i viure una vida una mica despreocupada si no hi ha ningú al darrere que ho pagui. En realitat eren una mena d'associats, per dir-ho així, per conveniències potser, o pel que sigui, amb el que era el capdavanter d'aquest corrent de la Lliga sabadellenca, que era Ramon Picard, que era el gerent de Can Quadres, i que després va propiciar la dissidència definitiva, que és la creació d'aquest partit, en què Sabadell va tenir molt pes, que és Acció Catalana. L'altre personatge també clau en aquest moment per entendre el fet que tinguessin accés, per exemple, a la Veu de Catalunya, on tots van col·laborar de seguida, molt fàcilment, és Joan Costa i Deu, que també actuava, era un periodista que actuava, sabadellenc, que actuava en el món de la política, lligat més aviat a Cambó,
però són aquests en realitat que els van donar l'oportunitat de dedicar-se professionalment al periodisme i després ja estrictament a la literatura. En Trabal bàsicament va ser periodista, potser és el més professional de tots tres en aquesta branca. S'ha dit molt durant aquests anys 20 l'humor del diari Sabadell i tot això, però també hi ha molts articles que són no polítics perquè són els anys de la dictadura i no es pot parlar de política, però que tenen una voluntat més d'orientació cívica, per dir-ho així. Després, en els anys de la República, també, o sigui, en Trabal continua col·laborant al diari Sabadell, que és un òrgan d'en Picard, i aleshores trobeu coses paradoxals, articles d'humor d'aquest nivell més aviat absurd, i per altra banda teniu articles, per exemple, no sé si és 2 dies abans de la proclamació de la República, que diu que la República és impossible que vingui. Això en Trabal, vull dir que tampoc no era un clar i evident. És a dir, que a la costa més les coses van com van, i un tampoc no està obligat a endevinar el que passarà al cap de 2 dies, però també hi ha coses que un se les ha d'ensumar, em sembla. Bé, doncs la qüestió de la Mirada, la Fundació Mirada, va ser una revista, la revista en si no va funcionar, jo diria que ja de seguida van canviar l'orientació i es van convertir en unes edicions, que eren unes edicions, per dir-ho així, col·lectives, és a dir, en què els autors hi publicaven i cobraven els drets d'autor amb exemplars. Llavors trobeu, per exemple, en els diaris, em penso que és La Vanguardia, jo ho vaig veure en algun lloc, em sembla que era La Vanguardia, que hi ha un anunci petit que diu qui vulgui comprar la vida de monòleg contada per ell mateix, d'en Josep Pla, pot passar pel carrer, em sembla que és el carrer Ganduixer número 18, que n'hi vendran. És a dir, que el mateix Pla era casa del sogre d'en Pla, a Barcelona. Després va passar per solter, però en aquesta època era casat. I aleshores ell mateix es venia els llibres aquests, o sigui que els autors ho aprofitaven per fer el seu petit negoci, perquè veia una mica que era una cosa que no era fantàstica, que es venia molt poc i que cadascú se'ls venia com podia. Tornant a l'humor aquest, és un humor, diguem, vist en el context d'una ciutat petita en què tothom es coneix i en què hi ha una certa gelosia perquè el camp intel·lectual és una mica escanyat, o sigui, això era un lloc, això no era Atenes, per dir-ho així, era una ciutat industrial però intel·lectualment anava fent, només que potser no hi ha uns, el que en diríem uns camps de brot que sí que marquen una mica aquesta acció industrial tan exagerada que hi havia a l'època. Aquesta actitud, per exemple, d'en Trabal, d'organitzar, de crear associacions, d'establir contactes, tot això és molt d'empresari, al meu parer. És una mentalitat molt d'empresari i per això, en certa manera, després la novel·la no hi va acabar de funcionar, per dir-ho d'una manera vulgar. Tots aquests van practicar, doncs, sobretot a Hermano Obiols, el que ells anomenaven la tècnica de la impopularitat. És a dir, l'art de crear-se enemics, sobretot perquè de seguida es van crear, diguem, tot un ambient hostil i això explica també que a partir dels anys 30 més aviat actuen per Barcelona, on són coneguts com els de Sabadell, mentre que aquí més aviat no hi fan nosa més que servei. Això també és una paradoxa, però és així. En una conferència ja penso que és de l'any 27, en Trabal va fer una conferència sobre l'humor català a Marsella. És curiós, no sé si els interessava gaire l'humor català a Marsella, però el tret ja és una mica humorístic. Perquè a Marsella, perquè tenia una promesa que després s'hi va casar, que era de Marsella, i aleshores devien tenir un petit cercle i havien publicat algunes coses i la idea d'ells era publicar en francès. Això també és una de les coses que no s'ha dit mai. La idea d'aquests autors era que es crearien un nom publicant en francès i de fet ja, per exemple, a l'arxiu hi ha
versions d'obres de teatre en francès perquè esperaven de poder-les estrenar a França tant abans de la guerra com de després, és a dir, o durant la guerra mentre estaven a l'exili. Hi ha versions en francès. La muller dels dos germans Trabal, d'en Francesc i d'en Josep Maria, eren germanes, eren franceses, i això jo diria que els va donar una certa projecció en aquest moment en uns cercles a Marsella. En aquesta conferència parla de l'humor pur, d'un retorn, això és irònic, un retorn, perquè tot això en tenim un reflex en alguna crònica que va sortir publicada aquí. I aleshores es parla de la conferència que hi va donar, ja m'hauria agradat de veure-ho, però vaja. I aleshores en aquesta crònica surt que en Trabal hi parla d'un retorn a la simplicitat mediterrània, que és una ironia sobre el noucentisme, i una adhesió als criteris de puresa, és a dir, parla d'un humor pur. Un humor pur és una altra ironia perquè a l'època estava de moda el que s'anomenava la poesia pura, que és una poesia deliquescent, extraordinàriament construïda, però que costa molt d'entendre què vol dir. El màxim exponent d'aquesta poesia pura, tal com va definir un capellà que es deia mossèn Bremont, que era un gran crític, era Paul Valéry, que en aquesta època era el gran ídol europeu de la poesia. Heu de pensar que Valéry va venir 2 vegades a Barcelona a fer lectura, dues petites conferències amb una lectura de poesia al cercle dels amics, un cercle que hi havia de gent molt fina, els amics de la poesia. Aquestes reunions tenien lloc a l'Hotel Ritz, perquè veieu, de fet jo diria que hi ha una part d'aquest món de la Colla de Sabadell que circula per l'Hotel Ritz, només que d'imaginació, és a dir, no és per dir-ho, però potser hi ha una mica del quiero y no puedo, que es diu en castellà. Bé, i això, aquests grans interiors d'hotel, els viatges en transatlàntica, o la gent que fuma cigarretes egípcies amb una boquilla que no s'acaba mai més, tot això és a dins de les novel·les d'en Trabal. Judita és aquest món que apareix, esclar, irònicament, però també hi ha, jo diria, aquesta recança del fet que nosaltres venim de Sabadell i allò ens ve una mica ample. Bé, no m'estendré sobre qüestions particulars, però també voldria dir això. Jo tinc la sospita que en un moment determinat Trabal, concretament Trabal, és el que realment es va voler professionalitzar. Els altres navegaven una mica. Es va voler professionalitzar a base de fer aquestes novel·les d'humor, que era un tipus de novel·la que a l'època, diguem-ho tot, estava bastant de moda, sobretot amb autors com ara castellans molt coneguts i alguns importants, com ara Ramon Gómez de la Serna. Hi ha algunes coses que es veu molt la influència de Ramon Gómez de la Serna, i un altre autor que després va ser un gran falangista, que els catalans ens deixa molt per terra, cosa que no és nova, que és Wenceslao Fernández Flores, que té de totes maneres unes novel·les molt interessants i, per dir-ho així, molt avantguardistes, en la tònica aquesta de l'humor. L'altra qüestió, una altra de les qüestions, és que concretament en Trabal, però els 3 aquests de la Colla de Sabadell es van interessar de seguida per l'art més modern. Aquí l'ambient que hi havia era un cert post-noucentisme, post-noucentisme, i en canvi de seguida flairen, això sí, en tenien més que en política, que per exemple hi ha uns grans autors que en diríem avui seguint el tòpic emergents, que mereixen de ser destacats. I concretament hi ha una entrevista que Trabal va fer a Joan Miró, si no recordo malament deu ser l'any 31, i que es va publicar potser a la Publicitat, ara no ho recordo. És una entrevista molt important que després s'ha reeditat, i que és una de les entrevistes més importants en la trajectòria de Joan Miró. O sigui que qualsevol estudiós de Joan Miró ha de passar per aquesta entrevista amb en Trabal. Sabem que en Miró, agraït, li va regalar un quadre en Trabal, i que en el moment de l'exili se'l van dur a Xile,
Hi ha una carta de Trabal a Miró en què li demana permís per vendre-ho. Això és molt bonic, perquè de totes maneres el quadre era d'ell, però ell considerava que com que era un obsequi no se podia vendre per sobreviure al primer temps de l'exili. I aleshores està molt bé la resposta d'en Miró, que això també es conserva, que avui diu ja se'l pot vendre, no hi ha cap problema, jo li vaig donar, és seu i entenc perfectament la situació, però si se'l ven, digui-m'ho que n'hi donaré un altre. Això està molt bé, una cosa magnífica, és un gest molt bonic, jo trobo, però perquè veieu també que un altre dels autors amb els quals van tenir referència i del qual havien de publicar un llibre va ser en Picasso. La història de Picasso és una mica misteriosa. Fa un temps vam fer una petita cosa aquí amb el fotògraf Joan Fontcoberta sobre aquesta qüestió. És a dir, que van anar a veure en Picasso, que els va rebre molt bé, com solia fer amb una barretina catalana, que se la tenia expressament darrere la porta per rebre els visitants catalans, i els va prometre que els faria uns dibuixos per una edició de La Mirada. Aquests dibuixos, després hi ha una altra visita, suposo per insistir, d'en Sallent, de l'impressor, un parent aquí, que hi torna per acabar d'insistir, però ja ens trobem al final, jo diria que ja no hi ha temps perquè esclata la guerra i finalment el llibre no es va fer. Però aquests contactes i la relació d'aquests contactes sí que els tenim. El drama de la guerra. En el moment de la guerra, ells són una altra vegada d'Acció Catalana Republicana, que és una refundació de l'antiga Acció Catalana, i aleshores tenen una activitat política molt determinada, concretament la de l'Armand Obiols, que és secreta, com tot el que fa referència al seu món. Va ser secretari de Martí Esteve, que era conseller, si no m'equivoco, conseller d'Indústria, o potser d'Economia, ara no el recordo, jo dic que d'Indústria, durant un temps, i es va dedicar a uns estudis d'economia, no se sap ben bé, això és una d'aquestes coses. Els altres sí, sobretot en Trabal, que són els que organitzen això del Servei de Biblioteques al Front i moltes activitats de la Institució de les Lletres Catalanes que es funda en aquest moment, i que a l'època no era pròpiament una institució de la Generalitat, sinó una societat al marge, que subvencionada per la Generalitat, això sí. Després ve el moment de l'exili, ve aquest cèlebre exili durant uns mesos al castell de Roissy-en-Brie. També al passar la frontera, en Trabal no tenien mitjans. Hi ha una cosa que m'estranya una mica amb tot això, és que les dues germanes essent franceses com no se'n van sortir millor, això també és una de les altres qüestions, però al passar la frontera no tenien ni cinc, i aleshores en Trabal, que és l'home d'idees i de relacions, envia un telegrama en Picasso, dient som aquí a la frontera i no podem avançar perquè no tenim ni cinc. I aleshores en Picasso els envia diners. Picasso tota la vida va enviar molts diners, hi ha unes cartes que en el fons de la correspondència amb Picasso, això m'ho va explicar en Palau i Fabra, que s'hi va estar una vegada 15 dies remenant, diu, fa esgarrifar perquè la majoria de les cartes parlen de diners, o sigui que la gent li demanen diners, gent coneguda i no desconeguda. Però en aquest cas els va enviar diners i aleshores a partir d'aquí hi ha una societat d'escriptors francesos que els acullen i els deixen un castell al sud de París, a Roissy-en-Brie, un castell d'un perfumista de l'època, un personatge conegut. I si estan uns mesos, això és terrible. Si voleu saber detalls una mica lamentables d'aquesta estada, hi ha dos llibres importants, els dietaris d'en Ferran, de l'historiador, d'en Ferran Soldevila, perdó, i l'altre és el gran sàtrapa d'en Ferran Canyameres. El gran sàtrapa és una mena de crònica molt crítica sobre Puig i Ferreter, que també havia estat el seu millor amic. Això són coses molt fortes. I aleshores allà expliquen, per exemple, que en Puig i Ferreter hi ha el problema contínuament del menjar, o sigui que no us penseu que és la gran literatura,
hi ha uns altabaixos, uns alts i baixos sentimentals que tothom coneix, però hi ha aquesta cosa insidiosa de la fam. I aleshores, justament aquests dies llegia en els dietaris d'en Canyameres. Canyameres feia negocis a París en aquesta època, també és molt curiós. Canyameres era terrassenc, ara he vist que en realitat era sabadellenc, que havia nascut a la Creu Alta, però a l'època que era de Terrassa. I aleshores ha passat sempre com a terrassenc. És una qüestió que sotmeto al públic perquè cadascú prengui la seva. Però, de fet, va néixer a la Creu Alta i els pares eren sabadellencs. No hi ha... I aleshores no explica que en Puig i Ferreter hi ha el problema dels diners, que es va quedar els diners de la Generalitat. Diguem, els diners el van enviar l'any 37, em sembla, a comprar armes, molts diners, i no era la persona per... ell mateix ho diu, que no era la persona per fer una cosa així, que se'ls va quedar. Això ho diu, això no... O sigui, també és que la gent era ingènua. Ell ho diu, que porta el mal a dins, que no pot fer-hi res més, que és així. Vull dir, això ja ho havia publicat, i en canvi després hi ha coses així que de la història que no s'entenen. I llavors a París allà portava la gran vida, bàsicament amb aquests diners, i es permetia de fer unes inversions en un negoci que van muntar en Canyameres i uns terrassencs, un inventor del teler sense llançadora. Això a París mentre estava ocupada pels alemanys, perquè us imagineu el tipus de negoci que era. I aleshores en Puig i Ferreter la brillava i convidava de tant en tant a la gent a dinar, que la gent anava enfamada. I un dia va dir, sempre li preguntaven, en Canyameres tenia relació amb els de Rossy en Brie, i sempre li preguntava una cosa que és interessant, què fan aquells? Aquells eren els de Rossy en Brie, que eren tots aquests, el Trabal, l'Oliver, en Bangarel, en Soldeveu, en Carles Riba, i després deia, què diuen de mi? Perquè, esclar, llavors un dia em va convidar un dels de Rossy en Brie, no diu quin, jo diria que era en Trabal, i el conviden a dinar, un dinar extraordinari que l'altre treu el ventre de pena, i per saber què diuen. Això és una cosa, perquè veieu l'exili, és terrible, és una cosa angoniosa, i això és molt més fort que qualsevol novel·la que us podeu inventar. Aquests dietaris són terribles, i sobretot la relació aquesta quan explica la seva relació amb en Puig i Ferreter, que era el gran novel·lista del moment, molt més que en Trabal, tots aquests. Bé, no ho allargo més perquè em sembla que ja ens passem una mica. Sí, després, més ençà, doncs en l'Armand Obiols, ja sabeu, se'n va anar de traductor, jo diria per influència de diversos personalitats, entre els quals en Carner mateix, va anar de traductor a les Nacions Unides a Ginebra i després a Viena. Tota la família Trabal, és a dir, els dos germans, la mare i la germana casada amb l'Armand Obiols, se'n van a Xile, i en Joan Oliver i la muller d'aleshores també se'n van a Xile. Els de Xile queden com en uns llims, és massa lluny, no saben què fer. En Trabal, que era tan espavilat i tan organitzador, jo diria que aquí es deprimeix i és gairebé al final de la seva carrera. L'Oliver, per qüestions jo diria més sentimentals que no racionals, torna aquí i de fet és l'únic que tindrà una carrera literària de debò, perquè excepte el fet de passar per aquesta mena de via crucis que és el retorn a la presó, etc. De la vida d'en Obiols tampoc en aquesta època no en sabem gran cosa. Hi ha el testimoni de la correspondència amb la Mercè Rodoreda, que era la seva companya en aquesta època durant molts anys, però has de fer aquí una revelació, que almenys és per no decebre el títol de la conferència, que és que fa uns anys un poeta conegut, en Pere Gimferrer, que és un gran aficionat a la figura i a l'obra escassa que s'ha conservat, però sobretot a la figura de l'Armand Obiols, em va dir que havia conegut una persona, un traductor castellà, que treballava a Viena
en una taula cara a cara amb l'Armand Obiols. Eren organismes de les Nacions Unides. Això és en plena guerra, deu ser començaments dels anys 50, en plena guerra freda. I aleshores aquesta persona li va revelar que l'Armand Obiols era un agent secret. Un agent secret, que era un espia, i que cada setmana anava un dia a Praga, on devia tenir contactes, etc. Això fa gràcia, però m'ho va dir seriosament i no m'ho invento, és així. I jo li vaig preguntar justament, això ho puc dir, em va dir naturalment perquè jo tinc la persona i ho certifica, i per això ara aprofito per dir-ho, però és així. Llavors nosaltres, a l'època que estàvem, jo almenys personalment a la Fundació La Mirada, vam tenir molts tractes amb la filla de l'Armand Obiols i doncs de neboda de Francesc Trabal, que era un personatge interessant, molt interessant, que a nosaltres ens semblava molt important a Xile, que tenia algun càrrec important, però no... Amb ella hi vam treballar, intervenir moltes vegades per intentar que el fons de tot del Trabal i del Obiols que havia quedat a Xile, que tornés cap aquí, i de fet avui està en dipòsit en l'arxiu. Aleshores, per aconseguir això hi havia una feina de seducció, era una persona molt agradable, però bastant difícil de saber exactament què pensava, que això suposo que igual que el pare. Una vegada vam fer un àpat amb en Palau i Fabra i ens va dir, diu, és com el pare, que ell ho havia tractat, diu, és igual, un altre... O sigui, també bastant secreta. I aleshores en aquests àpats, això que tant havíem de sortir per fingir una necessitat apressant, i aleshores ens trobàvem a fora i entre nosaltres ens dèiem, a mi m'ha dit això, a mi, a tu, què has entès? Perquè no... Tot era una conversa molt interessant, però de tant en tant anàvem collint alguna coseta. La qüestió és que el moment que es va haver de signar la donació no era una donació, era un dipòsit, penso, incomodat o alguna cosa així a l'arxiu, vam haver d'anar al notari, cosa que a nosaltres ens agradava, és una cosa solemne. I aleshores vam anar al notari, però a l'entrada del notari em va dir, m'he deixat el passaport. Doncs anem a una casa molt misteriosa a la Diagonal, un pis molt misteriós que no vaig aclarir, que es veia gent que entrava i sortia, però no... I aleshores a l'entrar a casa em va dir, no sé quin passaport haig d'agafar, el normal o el diplomàtic. Això ja ens va... Jo naturalment vaig dir el diplomàtic, que queda més bé. Però, és a dir, era una sorpresa darrere l'altra. Concretament mai no vam saber quin paper tenia, però un dia ens va dir, parlant de la feina que feia, de tot això, ens va dir, jo només vesteixo bé, ja veieu que és una conversa totalment significant, un dia a l'any, que és quan fem una festa amb els companys de feina a Washington. Washington no ens ho esperàvem, nosaltres veiem més aviat Xile. Llavors ens va explicar que ella de fet només havia tractat el seu pare un mes, perquè ella va viure amb la mare i els oncles a Xile i el pare feia la seva vida, que era l'Armand Obiols a Ginebra en aquella època. Jo només el vaig tractar un mes a Ginebra i després ja me'n vaig anar a estudiar als Estats Units. Una persona a aquesta època estudia als Estats Units ens va semblar un indici, però és que tot s'havia d'anar reconstituint així. I la vida de l'Armand Obiols és així, s'ha d'anar reconstituint per indicis i ens en fem una figura que és més literària que real, segurament. Recordo en aquest dinar que hi havia al Palau i Fabra que hi havia també la filla del Joan Oliver i en Palau i Fabra estava molt orgullós entre aquelles dues noies, deia ell. En Palau i Fabra era un don Joan, almenys s'ho pensava ell, i aquell dia va ser extraordinari. I aquell dia sí que una mica va sortir tot el tema del seu pare i tot això d'una manera molt directa. Jo vaig prendre algunes notes que ja sortiran un altre dia en una altra part de la veritat. Bé, no m'allargo més, ja està, només no sé si m'he deixat alguna altra cosa.
En tot cas, jo us recomano, són llibres molt durs i d'això, molt durs, els textos, els dietaris d'en Ferran Canyameres sobre l'exili d'aquesta època a París i els d'en Ferran Soldevila, que justament són els dietaris d'ell mateix però que el deixen amb ell mateix molt malament. És fort, són documents molt importants i en què apareixen com a personatges una mica al fons, però amb un perfil molt novel·lesc, tots aquests tres grans autors sabadellencs. I doncs fins un altre dia per noves revelacions. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Em sembla que encara tindríem temps de fer alguna pregunta sobre aquesta part de la veritat. L'altra la deixem per un altre dia. No sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta. La filla neboda és l'Anna Prat, a la qual dedica aquell escrit que parla en el moment que estan a l'exili, no? Sí. I això està a l'arxiu històric, no? Sí, al fons tot el que hi havia a Xile va anar aquí a l'arxiu en aquest moment, que devia ser finals dels anys 90, jo diria. No sé si està gaire ben ordenat en aquest moment, perquè aleshores hi havia molt desordre. També vam notar que la filla no tenia gaire interès a remenar tot allò. O sigui que ho donava com si s'ho traiés de sobre, com si el seu passat li fes una certa nosa. Va morir al cap de no fa gaires anys, em sembla. Ens vam veure diverses vegades, molts de la colla que érem de la Fundació La Mirada. Jo em guardem un gran record, un gran personatge. No era... tenia una densitat i repeteixo això, que en Palau ens va garantir que era com el pare. I que si era el pare era així, estava molt bé. En l'Oliver sí que jo vam tractar molts d'aquí, suposo, almenys dels de la meva generació, el vam tractar força. A mi personalment em va ajudar molt al començament del rampell aquest literari. Era un altre temperament molt diferent. És un home que es va fer molts tips d'escriure, passava per un desvagat, etc. i es va fer tips de treballar. Si llegiu les novel·les de Simenon escrites, publicades justament per Ferran Canyameres, en què apareix ell com a traductor, en realitat moltes d'aquestes traduccions són d'en Joan Oliver, d'en Just Cabot, del Manuel de Pedrolo, és a dir que allà hi treballava tothom perquè els escriptors catalans en aquesta època no tenien feina. Això també són coses que s'han d'entendre, és el món de la postguerra, dels anys 50, 51 fins al 58 més o menys. Tots aquests viuen, molts en part de traduir Simenon, són més de 100 novel·les que van publicar, perquè en Canyameres havia comprat els drets d'edició en aquest moment de l'exili, que també és una cosa extraordinària. És a dir, es van ajuntar uns quants terrassencs i el Puig i Ferreter i li van comprar els drets per totes les edicions catalanes. És una cosa, hi ha un llibre en Xavier Antic sobre aquesta qüestió, però per internet es troba tota la correspondència i els dietaris d'en Canyameres. Això sí, és molt fàcil de trobar. És molt interessant. No, sí. Encara tens una pregunta?
Quina vergonya, tu! Que molta vergonya! Ells no! No, vergonya. Poca vergonya! Ja estem rodejats, Estem voltats de poca vergonya! Ja està. Ara sí, ja està. Bueno. Quina rocada! Que burros! Ah!